A continuació, veuràs els passos que has de seguir per connectar un dispositiu Linked a la xarxa Wi-Fi. Recorda que sempre que et sigui possible has de prioritzar la connexió a la xarxa Wi-Fi Gencat ENS Edu Portal. Per començar, accedeix a l'ordinador des del compte d'usuari del o de l'alumne. Fes clic a la icona Gestor de xarxa que trobaràs a la part superior dreta de la pantalla i selecciona la xarxa Wi-Fi Gencat ENS Edu Portal. Una finestra emergent t'indicarà que ja t'has connectat a la Wi-Fi, però això no vol dir que ja tinguis connexió a internet. Per connectar-te a internet, fes clic sobre l'apartat Aplicacions que trobaràs a la part superior esquerra de la pantalla. Desplega les pestanyes de l'apartat Internet i tria qualsevol navegador. A continuació, introdueix el teu usuari i contrasenya. Un cop hagis introduït el camp Usuari, prem el botó Següent. I quan ho hagis fet amb el camp Contrasenya, prem el botó Inicia la sessió. Prem el botó Sí per deixar la sessió iniciada.